L'altre dia vaig compartir un vídeo d'en Joan, de Parlars Mallorquins, i em preguntaren, però este en davant del nom, què és? En i na són articles que s'utilitzen davant de persona, començada per vocal n apòstrof. Podem trobar-los en Jaume I o la falla que tenim a València, na Jordana. Seria l'equivalent del castellà don, doña. Per això, quan érem xicotets, en les autoritzacions del col·le posava en /na i el nom del pare, mare, tutor legal. I això d'on ve? Prové del llatí domine, domina, per reducció, així com don, doña. Això, com moltes vegades, és una qüestió medieval. Així com les persones que hem mantingut el passat simple, jo cantí, jo aní, jo fiu, jo viu, jo fon, i les persones que l'han perdut. En alguns llocs s'ha mantingut, en uns altres ha passat a el, la, i en uns altres hem deixat d'utilitzar-lo. D'això ja en tenim a peta fet als anys 60. Els que estan en morat diuen en Pere, els que estan en violeta diuen el Pere, els que estan en marró claret diuen lo Pere i els que estem en taronja diem Pere. Però podem observar per la Marina o Elx com també deien en Pere o el Pere. I a tu, na Maria, la Maria o Maria, t'ha dit alguna cosa? Au, cacau.